Són propietàries d'un dúplex de disseny tradicional amb vistes al carrer Major i casa Les Pamfiletes. Vaig anar al portal d'on vivies amb ta mare. Marga, tu has pensat que faran la casa? Disposat a rondar-te tota aquella nit. Sí, així que venem? No ho sé, deixa'l que m'ho pense. Sense llum, sense dret, sense fer, sense feina. Sí. I et quedes? Sí. La ronda ja més trista de la laca. Ordenar la casa és ordenar la vida. Hi ha cançons que em roseguen, que es penten per eixir. Què li passa? Hi ha coses que he cantat i que mai no t'he dit. Tens raó, soc tan immadur com en batxillerat. He volgut conservar eix encant d'estudiant, de mal estudiant. Carlos! Hola.